res d'una volta. No sigues antípoda, Elisa. M'estime més quedar-me així fins que m'arrugue com una panceta. Vinga, comença. 9 per 0. 0. 9 per 1. 9. 9 per 2. 18. 9 per 3. Jo què sé? Elisa? 9 per 4 fes el llit. Deixa't la roba ben plegada i puja't, Alicia, els calcetins. Tanca la boca quan menges, mou el raspall, renta les dents i 9 per 10. 9 per 10. Estic harta d'estudiar. No em fa cap falta la taula del 9, ni tampoc saber que Londres és la capital de Roma. D'ara endavant no faré res. Déu meu, Elisa! Elisa! S'ha fet quina hora? Fa temps que hauria de ser dins. I encara sóc a fora. Elisa, mira un conill que parla! Deu ser un antipàtic! Ai, vull dir, un antípoda! Elisa, desperta! Déu meu, que tard! La reina encara no al cap. Reina? Quina reina? Senyor conill, espere que vaig amb vostè! Oh! Que fosc que està tot! Ai, no li veu res! Pobrecita! Senyor conill? Senyor conill! No el veig enlloc. Ai! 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 Però és que no vaig a parar de caure mai! Ja tenen fet uns quants quilòmetres, uns 5.000 potser. Crec que estan arribant al centre de la Terra. Elisa! Crec que estic gallina de constipàcies! No m'espereu a sopar! Senyor conill! Senyor conill! Oh! És un espí! Però no se pot adelantar así. No es pot atravesar un espí, és impossible. Senyor conill? Senyor conill? Té que estar somiant. Això és! Estic somiant. De segur que si tinc paciència em despertaré al costat d'Elisa. Estic somiant. Estic somiant, estic somiant, estic somiant. Estic somiant, estic somiant! No es pot travessar un espí. És impossible. ¿Imposible? Què? ¿Qué es el que es imposible? Què passa? Estic així, dalt de tu. Però, de fet, també puc estar al teu costat. Qui ets tu? Per mirar, jo sóc un gat. Un gat que no diu res, però que tot ho sap. I em podries dir què he de fer per eixir d'ací? Això depèn De què? De què? d'on vulgues arribar. Oh, anava darrere del conill, però s'ha ficat per allí i l'he perdut. I per què no el seguixes? És que estàs coixa? No. No puc travessar l'espí. Ja. Què vols dir? Això és perquè no ho desitges prou. No. Això és per què? Ui, una mica. Això és perquè és impossible. No hi ha res impossible si ho desitges de veres. És clar que ho desitge. Sí? No em facis riure, vols? Que perd la cua. He dit que vull passar a través de l'espí. Res. Ho veus? No passa res. No ho desitges prou. Has d'agafar aire, tapar-te el nas, contenir la respiració i, quan ja no pugues més, cridar el que desitges amb totes les teues forces. Vull passar a través de l'espí. I jo vull ser la mona furona. Vull passar a través de l'espí. Què? Com? Vull passar a través de l'espí.
Per a què la vols, la Sal? Per al pastís de la reina apartat. Senyor Conil! Qui em crida? Quina flipada! Un monstre! Conté la Sal. Això és massa. Jo me'n vaig. No la deixes caure, animal. Senyor Conil, sóc jo, Alicia! Ah! Un monstre! Un monstre! Senyor Conil! Senyor Conil! Ja ha caigut el guant! Senyor Conil, no em deixes sola! No l'he pogut tornar a casa! Senyor Conil! ¡Fantàstic! ¿Me ha arribat a parar así? ¿Deu ser que puedes ¿Le hago por aquí? Però què diu? Jo no sóc cap monstre, sóc una... No sóc més que una xiqueta. És cert, li ho assegurem. Mire, sóc una xiqueta. Un ou? Bé, sí que me n'he menjat algun. No veu que sóc un monstre? És possible que m'hagi transformat en un monstre. Jo sóc un cuc president dur i per això no tinc estrès. Sempre que puc, m'assenyec i en tot el dia no faig res. Bon dia, criatura. Qui ets tu? No ho sé, senyor. Quan m'he alçat de bon matí, estava segura que jo era Alicia. Però ara m'han passat coses tan estranyes que ja no sé ben bé qui soc. I què és el que vols? Vaig darrere d'un conill. Un conill? I per a què vols un conill? Vull trobar-lo perquè m'indica com tornar a casa i a més així podré conèixer la reina. La reina! Ai! Recorda una història terrorífica sobre la reina, Una història que passarà l'any que ve. L'any que ve? Aleshores és impossible que ho recordi això. Jo no puc recordar res que no m'hagi passat abans. Quina desgràcia! T'acompanyin els sentiments. Ai, mala memòria la que només funciona cap a res. I quines coses recorda vostè millor? Les que estan a punt de passar naturalment. Per exemple, recorde molt bé la trompada que et pegaràs amb una llebre del seu moment. Amb una llebre? Jo? Alerta, alerta! A veure si mira per on va. Disculpe, no l'havia vist. Els animals units mai seran vençuts. Els animals units mai seran vençuts. Una llebre! Ella em permet. Sí, sí, clar. Ai, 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 ai. Ei, per què m'espantes? Què creus que soy jo? És vostè qui m'ha espantat? Qui jo? Ui, no, jo. Ah, doncs no ho tornis a fer més, Que a mi no m'agrada que m'espantes. Però qui és vostè qui m'ha espantat a mi? Bé, d'acord, tornem a començar. Empezame, com si nada hagués passat. Qui és tu? Ah, a mi em diuen Alicia i he caigut per un món. Ai, quin nom més bonic. A mi em diuen Alicia. Eva, sí? No, en realitat... Però encara estàs així. Ui, vinga, Fanya. Hem de
de preparar la manifestació. Sí, una manifestació contra el pastís de la reina. Sap on està la reina? Qui és ella? No patisques, a mi em diuen Alicia. A mi em diuen Alicia. No, a tu no. A ella. No serà francès, això. No, no és francès. Qui t'envia? Ets una espia? Jo? ¿Es así? Què? Que si es así. Que si és així, què? Uy, Que si es así, on es prepara la manifestación contra el pastís de la reina. sí. Ah, és així. Passa, passa. Ai, mira, acabem de descobrir d'una intrusa. ¡Una intrusa! Diuen, a mi em diuen Alicia. Jo no sóc cap intrusa. Anava seguint un conill de caigut per un pol. Ets una espia. Sí. I no et servirà de res negar-ho. Vos de que quem? Una comissió d'interrogatori. Ben pensat. Això és absurd. Tu, asseu-te. Tu, acaba d'escriure la pantalla. Ai, Vinga. sí. Jo faré la primera pregunta. A veure, digues, què és una cosa rata per fora i groga per dins? Que se'n va corrents per l'aigua i perd el primer tren de les 5. Què? Pensa-t'ho bé, no et precipites. Una cosa roja per fora y groga per dins. Que se'n va corrents per l'aigua i perd el primer tren de les 5. Una trompeta. Oh, fantàstic. El premi és teu. Una trompeta que s'escapa per l'aigua i perd el primer tren de les 5. On s'ha vist això? Ei, insinues que el concurs està trucat? Naturalment que està trucat. Mira, guapa, si vols guanyar un premi, organitza tu el concurs. Però això és una estafa repugnant. Això sí que he fet tots, és més natural. ¡Ey, que ya está! Abaix el pastís reial? Sí. Abaix el pastís reial? Sí. Les mandonguilles per a qui les treballa? Sí. Abaix el pastís reial. Abaix el pastís reial. Abaix el pastís reial. ¡Uy! ¡S'acosta algú! Ràpid, escapem-nos, que no ens pillen. I dona l'eixida! Podrien crear un comitè d'eixida. No tenim temps. No, ens haurem de conformar amb un subcomitè d'eixides impetuoses. Vinga. Preparats? Sí, ja estou. Sí. Ja! T'agradava la meua història de com Alicia es va trobar amb els conspiradors al banquet reial? La teva història? De vostè? Si m'ha passat a mi? N'estàs segura? Pensava que era un record meu, però bé, no ho sé, com que acaba de passar ja no me recorda molt bé. El que no entenc és per què tenen tanta por d'assistir al banquet de la reina. Estàs boja? Perquè hauràs de tastar el seu pastís. Jo m'estimaria més menjar una bonica de vaca al forn. Ningú pot ser obligat a fer res que no vulgui fer. Poden assistir al banquet i no menjar del pastís. Es veu que no coneixes la reina. Sap ser molt persuasiva. Una reina que regala pastissos als seus súbdits, a mi em sembla molt generosa. M'agradaria conèixer-la. Oh, francament no t'ho aconsello per res del món. No? És el que més desitge! No em pots tractar així! Tinc en compte... Tinc en compte, estimada,
necessita un exemple de fortalesa, com ara jo. No et sembla, Un exemple de què? Ui, estimada, vés en compte, agafa el bé que li pots fer mal, que està així. Que s'ha quedat així. I si no, és que no se tracta del meu fill. L'alegria del meu cor. Jo no he dit exactament això. Tot ho he de fer jo. Governar el país, preparar el banquet, fer el pastís per als nostres súbdits i damunt encara d'aguantar les teues queixes estúpides. Perdona, estimada, perdona, però no et cremes, no et cremes. És que me'n sents. Me'n sents. Per cert, no sents pudor a socarrima? Socarrim. Sí, és el teu fill. S'ha cremat. Canvia'l. Vaig en compte que li pot fer mal. Silenci. Qui ets tu? Soc Alicia. I per què et fiques on no et demanem? No t'han ensenyat urbanitat a tu? Naturalment, estic molt ben educada. Oh, sí? Obre la boca quan em parles i posa't la camisa per dins. Ajunta els talons, mira'm als ulls i digues sempre sa majestat. Bravo. Ho has entès? Sí, ho he entès. Més et val, perquè si no ho fas així, m'ofendràs. I si m'ofens a mi, ofens la dignitat reial. I si ofens la dignitat reial, comets un delicte de lesa majestat. De lesa majestat? Sí. Què és això? El pitjor. Això és el pitjor crim que es pot cometre. I si el comets... Exactament. I ara digues-me, què fas així? Només volia conèixer el jardí de sa majestat. I ja te l'han presentat? No? Escolta, qui fa xamasso? Com que què fas? És el teu fill, no? Dóna-li de mamar. De mamar jo? Ets un inútil. Em sembla que te son. Qui te son? Els què? Sí, te són. Sí, moltes són,
Alicia. Alicia. Deixa de moure tant i d'aparèixer i desaparèixer, vols? M'estic marxant! Perdona, digues, és cert que te'n vols tornar a casa? Sí, així tots esteu bojos. Sí, tots som una miqueta insensats, així. I tu també ho ets. No? Jo seria incapaç de fer les coses que feu vosaltres. Tu ets una insensata perquè vols quedar-te en el nostre món. No, vull anar-me'n. Vull tornar a casa. Res. Ho veus? No passa res. Això és que no ho desitges prou. Sí, sí que vull. No, que no vols. Et mors de ganes per assistir al banquet de la reina. Això no és veritat. Si tu ho dius... Bé, aleshores, digues-me, on vols anar? Tant se val. Sempre que arribi a alguna banda. Oh, sempre arribaràs a alguna banda. Si camines prou. Ai, que feliços som, que contents que estem. Si un dia estàs trist, el millor que faràs és trobar un amic dels que no passen anys. Ai, que feliços som, que contents que estem, ni tu ni jo fem anys, i junts ho celebrem. Quina sort que tenim, alegrem els semblants, no és un esmoment de 300 no sé quants. Ai, que feliços som, que contents que estem, ni tu ni jo fem anys, i junts ho celebrem. Hola. Puc asseure'm amb vostès? No, no queda lloc. Però què diu? N'hi ha lloc de sobres. No, no n'hi ha. Torna un altre dia. Això és, torna a ir. Ahir? O millor encara, depusar Però com puc tornar després ahir? Què passa? Tens algun compromís? No, no tinc cap compromís. Si volen me'n va. Bebe, ja que has vingut, pren una miqueta de vi. Sí. On està? On està qui va beber? El vi. Quin vi? Nosaltres no tenim vi. Ah, sí, tens raó, no n'he tingut mai. Aleshores, per què me l'han oferit? No és gens amable, això. Tampoc no és molt amable asseure't a una taula sense haver estat convidada. És una festa particular. Una festa? Sí, Això és un natalici? no, El
És el contrari del natalici. El contrari, ho entens? El contrari. No ho entenc. Fava, absolutament fava. A veure, què se celebra el dia del natalici? El dia del natalici, que es fan anys, suposa. Bé, molt bé. Per tant, el dia del no natalici se celebra... Que no es fan anys? Això és... Premi! Ai, que feliços som, que contents esteu, i tu millor que mai, i tots ho celebrem. En ma vida he sentit una estupidesa més gran. Què digues? És millor celebrar el dia del natalici. I per què? Bé, no sé. Per pastís, Oh. per regals. De veres penses que vull dir pel pastís? Sí. Per regals? És una rebataca! Fava, definitivament fava. Ja n'hi ha prou. Què passa? A veure, quants dies té l'any? L'any té 365 dies. 365? N'estàs segura? Naturalment. Bé, tal serà. I de tots aquests 300 i no sé quants dies de natalici tens tu? Un, només un. Ho entens? I si ara li restes un? A tota aquesta immensitat de dies, quants te'n queden? Me'n queden 364. Això no està clar. Sí, m'agradaria veure-ho per escrit. Fes la resta. És molt fàcil. Tu primer fes la llesta, després ja en parlarem. Molt bé. A veure, 365 menys 1. Això són d'una sí que van 4 i em porten 2 no per cap. Ara, de ser així, si tenim en compte que la suma dels catets és com una hipotenusa gran, vaja, com una hipotenusa enorme, desproporcionada. Això vol dir que us dona a vosaltres... 364. Sí, sembla que està correcte. De tota manera, no tot el que sembla és el que sembla que sembla. En tot cas, això demostra que hi ha 364 dies per a rebre regals i pastissos de no natalici, no? Bé, sí. I només un per a rebre regals i pastissos de natalici. Quant temps ara? Quina sort que tenim. Alegrem-nos semblants, només un és dolent, de 300 no sé quant. La, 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 la. Ja són les 6 i encara no s'ha preparat el pastís. Senyor Conill. El monstre. El coneixes? Sí, és fava, tranquil. Pataca, senyor Conill. Senyor Conill, passi a prendre una taza de té. O dos. O 3. No puc, ja ho sabeu. Adéu, senyors, adéu. Alto. Què vol dir que se'n va si encara no ens hem presentat? Jo sóc el barreter. Molt de gust, senyors, de conèixer-lo el primer. I jo sóc la llebre. No sap com alegre. I la senyoreta és... Com et diuen? Soc Alicia. Quina delícia. És de veres o fictícia? No sé. A mi em sembla que és una vaca. Que no digui que soc una vaca. Soc una xiqueta. Et penses que em mam el dit? Encara em diràs que mai no t'has menjat un encisau. Sí que me n'he menjat algun. Ho veu? Ets una vaca. Una espècie de repugnant vaca. Soc una xiqueta. Bé, siga xiqueta o siga vaca, me'n vaig corrents com una traca. És tard, ja són les 6 i... Les 6 encara? Les 6 una altra vegada? No, són les 7, si em permet. Les 6, ai, quin disgust. S'ha parat. El meu rellotge està espatllat. Potser és que no mires bé. A veure. Això va molt mala pinta.
Què et semblava? Sí, té molt mal aspecte. Ai, Déu meu, i ara què faré? Tranquil! Afortunadament jo em trobo així. Jo l'apanyaré. Passa'm el pacient! Oh, això està fet al moment. Preferim no veure-ho. Els morts han perdut les històries. Les pistoles? I la diàspora ha desaparegut a les 9. A les 9? Què pot ser això? Es resistix. Hemorràgia! Hemorràgia de claratges! Si potser és millor que me'l torni. No, ja ho tinc. Necessita anestèsia, molta anestèsia. Torna-me a veure, Jorge. Calma, tot està controlat. Mantega, Mantega? Marçal! Però no posa mantega en un rellotge. així aniran més fins els enclaratges. Mermelada! Marçal, tu la mermelada! Li van a desbaratar l'animal. No, per favor, mermelada, no. Tranquil, quan el torni a veure no el reconeixerà. Ho has sentit? Marçal, tu la Ha té! dit que no el reconeixeré. No et preocupis, ja veurà tu que sí. Però què farà? El traca-traca! Un traca, tractament d'això! Un traca, tractament d'això! Vas fer el favor de tornar-li immediatament. Ja està! A veure... Ho sento moltíssim. Hem arribat massa. El seu rellotge ha mort. La medicina ha sigut impotent. El meu rellotge. Ho sent moltíssim, senyor Colín. Ha sigut una mort molt digna. Sí, sempre se'n van els millors. I ara què faré? No espera tant. Pot comprar-se'n un altre. Un altre? Tu no ho entens. Era el meu rellotge. Ah, va ser un rellotge exemplar. I tota la vida marcant les hores, els minuts. Un dia falla i no som res. Sí, sempre estava content. Ves el que fes. Tant si marcava les 6 com si marcava les 3. Ara sempre arribaré tard. I la reina em tallarà el cap. La reina, el pastís, el banquet. Ai, no me vas com un pues. Espera. Vostès tenen la culpa, Ruín. Jo com he d'anar. He de preparar-me per al banquet de la reina. I jo faré una beca de pa. Com vol dormir ara? Tens alguna idea millor? És clar que sí. Podria disculpar-se amb el conill? És indignant. Com pot posar-se a dormir? Aquest pobre rellotge acaba de morir. ¿Necesites ayuda, Alicia? No ho aguante, vull tornar a casa. ¿Y por qué no te'n vas? Perquè no trobo l'eixida. Eixir és molt fàcil. Tu ja ho saps. Sí, ja ho sé. Puede desitjar intensament. No fora tan senzill. Sents curiositat encara per saber com és el nostre món. No és això? No crec que pugui haver res de pitjor. Encara no has jugat a buscar forats i guanyaràs. Per què? Encara no coneixes res. Ves en compte si la reina et proposa de jugar. A buscar forats i guanyaràs? Un joc molt bonic, I per què hauria d'anar amb compte aleshores? perquè podries perdre el cap. Jo l'he perdut 6 voltes. No te'n vagis, Gaté. Encara sort que tinc 7 vides. Vull estar sola, Gaté. Gaté. Què és això? Què feu darrere de mi? I tu què fas? Què fas? Sí? Què busques? Vaig darrere
pa que s'adormia i a sobre d'un cavall es veia l'animal feliç, content d'aconseguir del rei la filla. Somniava el taranot dur la princesa Trot, camí del seu castell tot besos i carícies. Però un dia es despertar, Amar va comprovar que el vent d'amor era la vaca qui el rebia. ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Díganos, Alicia, ¿dónde está la verdad? ¿Dónde está? ¿Dónde está? ¿Dónde está? Díganos, Alicia, ¿dónde está la verdad? Per tot això convé no despertar mai més. Sempre, sempre aquell que tots desitjaríem. No vius al carnaval perquè fantasiem que un no és o és allò que vol Alicia. Tampoc no cal que fem un somni veritat, perquè potser perdem el nostre enteniment. Així jo crec que cal volar de tant en tant i fer real ara mateix tot el que desitgem. Ha perdut! He tornat a guanyar! Que li talli el cap! És la reina! Ah, sí? Sí. És estrany? Sí. Curiós? Sí. Desconcertant? I sorprenent? Sí, també. Jo vull aturar que era la reina. I jo què dic, Salva? Sí, corre! Va desaparèixer! Espera, que estic mal. Jo també me vaig. Acaba de recordar que he de visitar un vell malalt, un vell rellotge de pastís, de paret. Vaja, que no penses tastar la seva porqueria de pastís. Però quin pastís? Espera, per favor. Sa majestat ha guanyat! És el que podria haver guanyat qualsevol altre, però tots sabem que la reina és la millor. La millor de tots, Déu salve la reina! Has vist quin tir, estimat? Ui, fantàstic. I això que avui no em trobo molt bé. Em fa mal colze. Què té que haver fet uns 300 metres? No crec. Què dius? Ui, que 800 o uns 900, diria jo més bé. Tant? Sí, Tu creus? sí. Mira, A veure. 1, 2, 3, 4, 5, Què és això? 6, Què fas així? Hola. Hola. M'alegre molt de tornar-nos a veure. Què dius? M'alegre molt, ho jure. Obre la boca quan em parles i posa't la camisa per dins. Ajunta els talons, mira'm als ulls i digues sempre sa majestat. Ui, bravo, bravo. Dic que m'alegre molt de tornar-nos a veure, li ho jure. A sa majestat. Com pots dir que t'alegres si estàs tremolant de por? Deu ser el fred, estimada. Que li tallen el cap! Però, estimada, calma. Per què? Això és absurd, jo no he fet res. De segur que trames alguna cosa. Si no, no tremolaries tant. Tremola de por. Tremola perquè vos sou... El que la xiqueta, en fi, el que ja vol dir, estimada... Tu calla! Bé, si ja ho sap, que no se'n parle més. Què dius que sóc? Molt? Què? Molt. Massa severa, perquè potser us equivoqueu. Jo no us vull fer cap mal, i si em talleu el cap, Si et talla el cap. Què? si em talleu el cap i jo no us vull fer mal, haureu estat injusta. T'equivoques? Dona, ben mirant... Si et talla el cap, de segur que ja no trobaràs res més. Això és cert, No es pot discutir de cap manera. És el més just, no creus? Per a vostè pot ser, però no per a mi. Bé, sí, tot és relatiu, Sí, sí. Jo recordi, d'això fa molt de temps. Que li tallen el cap! Auxili! El cap!
Però, mami, Però sí que mana. Com t'atrevixes? és que jo... Com t'atrevixes? Contesta! Contesta! Tira en compte que ja no es queden més jugadors, que tots estan condemnats. És cert. I què hem de fer? Però tu què passa, terra? I tu? Alça't, inútil. No tens... Dignitat. Això és. No tens dignitat. I tu de què rius? Vinga. Vinga, deixa d'anar. Sí, majestat. Gràcies, majestat. I com em vas dir que et deies? Alicia. Alicia. T'agradaria jugar amb mi? Alicia? Jugar? Amb sa majestat? Sí, jugar a un joc. Ai, no sé si saps què vol dir això. Naturalment. Sí, vol dir. Sí. Marca-te. Endavant. Atenció, atenció. Comença un altre joc de buscaforats i guanyaràs. Joc a bord entre sa majestat reina i Alicia. Buscaforats guanyarà? És que tinc un poc de pressa. Però si és molt fàcil. Jo t'ensenyaré. Bé, agafa la meva paleta. Bé, tu tens una pilota, no? Vull dir una cosa que és com un... Bé, tu m'entens, no? Bé, doncs quan vegis un forat, tu... Mira. Atenció, atenció. Comença el joc. Jo llançaré primer. Si jo encara no sé, tu tranquil·la, segueix les meues instruccions, i tot anirà de meravella. M'han eixat el forat, sí, doncs bonic, no? La majestat ha tornat a guanyar. Podria haver guanyat qualsevol altre, però tots sabem que la reina és la millor. La millor de tots. Déu salve la reina. Un moment! Jo encara no he tirat. Creus que pots superar això? Naturalment. Bé, has de ser conscient de les teues limitacions, Alicia. No fallaré. Ara ho veurem. Oh! Espatllat. Amaga't el forat, amaga't el forat! La majestat ha tornat a guanyar. Què? I una porra! Què vols dir? Feu una trampa. Què vols dir? No, Torna-te a dir! No! Torna-te a dir! Has sentit això? Jo la mate, la mate! Auxili! Què és això? És el meu príncep. El príncep del meu cor. Però tu que fas una altra volta a terra? I jo? És això? Sí, sí. És el nostre fillet. Ai, ai. T'havia dit que t'ocupaves d'ell. Ah, sí? Mira, Jo l'has deixat? no sé. M'haurà caigut. Atenció, atenció. És l'hora del banquet. Sí, el banquet, el pastís, estimada. Sí. Anem-nos-en. No, jo... Vinga. Vinga, tira davant de mi. Tira. On van? El xiquet està per allí? Com poden ser tan tramposos, tan insensibles, tan cruels, tan... T'agrada la reina? T'agrada el nostre món, Alicia? No m'agrada gens ni miqueta. Ja t'has cansat? Sí, així tot és al revés. La gent no escolta, és tramposa, cruel, i les coses més senzilles són les més complicades. Complicades? Com a tot arreu, no? O és diferent allà on tu vens? Jo no sóc així. Potser ets tu la que vas al revés de tots, no?
mascleta bona, barreter. I a la reina s'està mirant. Silenci. Una vaca. Silenci. Ens hem reunit així per jutjar el barreter. Sobre la sessió. És d'ara. Tot allò que diga qualsevol dels presents podrà ser utilitzat en la seva contra. Quina és la sentència? La sentència? Però, estimada, primer hem d'interrogar el testimoni. I després... Oi, després hi ha tot allò tan divertit i ja saps, el veredicte. Sí. Ui. I jo, en fi, si em permeteu, bé, tots el coneixeu, no? Sí. Bé, jo voldria, no sé, vull dir, tractaré això sí, amb la meva agilitat mental. On estava? Ai, sí. En realitat vull dir tres coses, no? La primera és que... Bé, la primera no és tan important. La segona... I la quarta? Comencem. Això és el que jo volia dir. Mig l'acusació. Sí, majestat. Sí, vinga, la meva acusació. La nostra màquina reina un gran pastís va fer i el donà com a regal al senyor Barreter, el qual tot altre el dolç ha rebutjat perquè tenia por de ser enverinat. Per tant, bé l'acusat malpensar i s'equivocà totalment quan per assassina prengué a la nostra reina excel·lent. O bé el reu l'encertà de ple i s'oposà al desig reial. En tots dos casos, l'acusat culpable és de lesa majestat. Molt bé. Que li tallin el cap. Bravo. Que li tallin el cap, que fort! Sí, molt fort. Però, estimada, no es precipitem. Encara no hem sentit la defensa. Majestat. Majestat. Sí. Ningú pot ser condemnat per no menjar-se un pastís. Com que no? Però què vol? Que li tallin el cap? Què dius? Res, majestat, que no entenc com el barreter no es vol menjar el pastís. A mi m'agraden molt els pastissos. Oh, sí? Està ben llista, està, no? Sí, que el taste. I que li tallin el cap. Sí. Arribat el moment fatal. Porteu el pastís, reina. És que he quedat amb la meva germana. Serà només un moment. Sí, no sentirà res, ja veuràs. L'altre dia, potser, per aquí és el pastís, magista. Ui, però, i és la Matilda? Jo no soc francesa. És una vaca. Vinga, agafa'n un tros. Sí. Pega-li, mos. Menja-te'l. Un trosset. No t'agradaven tant els pastissos? Naturalment que és repugnant, sinó que mèrit tindria menjar-se. Abans em menjaria una bonyina de vaca. Què us havia dit jo? Digues-me que vols menjar i et diré qui ets en realitat. És una vaca! Que boja! Sabíeu més que matxacables. Tot és absurd, injust. Més que una mentida. Una mentida. Sí, i no vull veure-vos més. Una mentida. Ara veuràs si sóc una mentida. Que li tallin el cap! Que li tallin el
dormida i estava somiant. Somiant? No, jo he passat a través d'un espí. Com que a través d'un espill? No t'has mogut així tota la vesprada? Elisa, he estat a les antípodes. Com? Allí tot és al revés. Els animals parlen, és veritat. I fan coses molt rares. Quines coses? Hi ha un gat que desapareix mentre parla i un conill que sempre té pressa i un barreter i una llebre que celebren el no natalici i uns germans bessons que canten i ballen i una reina que volia tallar el cap a tothom. Ai, Alicia, has tingut un malson? No, Elisa, que he estat a les antípodes. Alicia, per favor, no pots comprendre que t'has quedat adormida quan estaves estudiant? Vinga, va, anem-nos sent. I què són tots aquests vidres trencats? Quins vidres? Tots aquests llums es deuen haver trencat quan he passat a través de l'espill. Això no són vidres, Alicia. Són cuques de llum. Oh, va, vinga, que ja s'ha fet. Elisa, m'has de creure. He seguit el conill al seu cau, així, a l'arbre. Llavors la porta i... Què passa? Ai, que no la puc obrir. Què, no pots obrir? La porta? Quina porta? No hi ha portes als arbres, Alicia? És com era un somni? No deixa de dormir tant un altre dia. Sí, tens raó.